que ens cal la implicació de tots per als grans reptes que té plantejat el planeta i les societats. Per a la consecució dels objectius del desenvolupament sostenible, només podem actuar localment. Tenim una enorme responsabilitat, però la nostra actuació afectarà a tot el planeta. Ens cal passar a l'acció. Aquest és el nostre compromís. Per aquestes raons, els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, com un exemple d'aquesta contribució, els hem construït a partir de l'Agenda 2030, alineant els programes pressupostaris amb els objectius de desenvolupament sostenible. La millor herència que podem deixar col·lectiva és l'avenç cap a un món molt més just i, evidentment, això passa també per fer un país més just, més sostenible, més habitable i més lliure. Ens hem marcat a partir de l'Agenda 2030 una autèntica revolució humanista que o la fem o no podem continuar. Congratulem-nos de que avui doncs haguem començat un somni que a més sabem que convertirem en realitat.